Bona tarda. Bé, abans que res, ja que em donen l'oportunitat de seure amb aquesta taula i poder parlar d'un tema tan candent i tan important per a la nostra professió com és el que tracta aquest simposi, doncs dir un parell de coses així molt ràpidament i passo després a presentar a la conferenciant, a la ponent, que realment és a la que volem escoltar. Jo només dic que de vegades quan pensem en llibertat de premsa o en els perills de la llibertat de premsa pensem força vegades en països amb dificultats, jo que sé, en Mèxic, o pensem en Síria, o pensem en països d'aquest estil, o en Turquia. I, en canvi, a prop nostre també hi ha tota una sèrie d'esdeveniments que condicionen la llibertat dels professionals i no només lleis, no només la llei Mordassa, que també, i segurament com un dels grans perills que en els últims temps ha planat sobre aquesta professió, però també hi ha tota una sèrie de nous perills que tenen a veure doncs això amb la nova situació, amb la nova configuració de la societat, amb la feblesa dels mitjans, amb el poder cada cop més fort de les empreses i de les multinacionals, que afecta també, no? És a dir, aquests dies s'ha parlat, per exemple, quan tot el tema de Swiss Leaks, d'una sèrie de mitjans que se van abstenir de parlar senzillament perquè els seus anunciants estaven en aquella llista, no? O un poder cada cop, la degana ara feia menció, un poder cada cop més ocupa, més empoderat dels mitjans públics, i també és una qüestió que cal tenir en compte, o això, la feblesa de les redaccions, la precarietat laboral que ha afeblit la capacitat de discerniment professional, el paper predominant dels editors empresaris en aquests 30 anys han canviat moltes coses, la correlació de forces entre les redaccions i les empreses, el canvi cultural a les facultats, una certa convicció de que qui paga mana, la gent a les facultats aprèn això i s'ha perdut un esperit crític. La pèrdua del sentit crític a causa de la precarietat no és que la gent tingui més facilitat per deixar-se manar, senzillament és que té menys llibertat per poder dir les coses. I per últim, una cosa que no cal oblidar, que és la intolerància cada vegada més gran dels polítics a la crítica, una certa incapacitat d'assumir la crítica i que comporta limitacions importants. Però de tot això segur i de molt més i més interessant us parlarà la Milagros. Jo només dir que conec a la Milagros des de fa un munt d'anys, massa ja per lo que jo voldria, però això vol dir que ens fem grans i que hem compartit un munt d'experiències. Hem començat quasi en la mateixa època. Jo vaig començar el 82 al Segre, ella el 82 a l'edició del País, però abans ja tenia experiència en d'altres mitjans, havia treballat en l'àmbit metropolità, havia treballat en el primer projecte del periòdic, suposo molt engrescador, jo el recordo perquè a més ens va marxar el director, que havia de ser el primer director del Segre, va marxar per ser redactor de cap de setmana i per tant ho recordo perfectament i després hem tingut oportunitat. Suposo que tu eres de l'equip de l'Antonio Franco, no? La veritat és que era un equip jove, en una situació nova, no és que llavors els periodistes fossin superguais i les empreses deixessin treballar molt més, però la correlació de forces era una altra i l'esperit per fer les coses era un altre. Jo crec que la característica, m'he apuntat així una sèrie de coses que em sembla que caracteritzen la manera de fer professional de la Milagros i perquè he compartit amb ella des de tertúlies fins a espais de debat i sempre m'ha semblat una persona assenyada, és a dir, que mai crida, que no diu coses fora de lloc, que acostuma a reflexionar, que acostuma a ser això, tranquil·la i que acostuma a demanar calma en el debat, compromesa, molt compromesa. Això l'ha portat a treballar en temes de salut, que a més li han significat reconeixements a nivell professional i en hàbits d'infància també,
coses en les que t'has sentit especialment compromesa. Rigorosa, has format part d'un equip d'investigació del país i has estat uns quants anys defensora del lector i suposo que això obliga també a fer una mirada crítica d'introspecció. Recordo alguns comentaris teus en els moments en què comença aquesta evolució de la professió cap a internet, les xarxes socials, en què de vegades la precipitació, la urgència d'explicar coses ha portat a titulars o a fotografies que no eren les més adequades i tenir aquesta capacitat d'introspecció i de crítica també t'ha caracteritzat. I per últim, independent. Una persona que en un moment complex com l'actual no té por de tenir una veu pròpia, no té por de no seguir cap mena de moda o cap mena de mainstream, allò de pensament majoritari o de pensament principal, sinó que es deixen dur per la seva capacitat, per la seva capacitat crítica, per la seva visió de la realitat, agradi a uns o als altres, o desagradi a uns o desagradi als altres. I aquesta tendència a mirar de ser crític amb tothom i a desagradar una mica a tothom és una de les coses que no s'hauria de perdre en aquesta professió. Jo per això me n'alegro molt que sigui la Milagros qui ens acompanya avui i que faci aquesta lliçó inaugural i amb ella li deixo la paraula, que és molt més interessant que la meva. Gràcies. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per aquesta calidíssima acollida. Realment, si algun dia heu de anar a algun lloc a parlar en públic, assegureu-vos que un amic és el que us presenta, perquè ho farà, com ha fet ell, amb aquest carinyo que no té preu. Moltes gràcies. Ens coneixem des de fa molts anys i la veritat és que hem tingut moltes oportunitats de compartir pensament i crítica professional moltes vegades i per tant em sento molt afalagada que em puguis rebre aquí. Estic molt contenta d'estar aquí i a més que tu m'hagis fet la presentació perquè ja ho he vist, vull dir que millor no podia anar. Bé, però jo vinc a parlar de problemes i vinc a parlar d'una sèrie de problemes que no són moltes vegades els més evidents. He pensat de què puc parlar en un simposi que demà tindreu gent molt experimentada i que us farà molt bones aportacions sobre mitjans públics, llibertat de premsa, etc. És a dir, demà tindreu un molt bon aprofundiment en cada un dels temes. Llavors, el que havíem quedat amb el degà, quan vam parlar d'una mica què podia portar aquí, jo vull aportar les meves preocupacions, que espero que siguin compartides, perquè treballo per fer compartides aquestes preocupacions, perquè penso que són molt importants. La primera cosa que hem de dir, i això ja ho ha dit la Neus en la seva intervenció, és que quan parlem de llibertat de premsa, depèn on posem l'estàndard, veritat, estem meravellosament bé. Si pensem què passa en aquests països que maten periodistes per complir amb la seva funció professional, si pensem en aquests països que tanquen diaris perquè no li agraden al govern, que hi ha periodistes empresonats perquè han escrit articles que han resultat incòmodes pels poders. Naturalment, nosaltres vivim en un país que, afortunadament, tenim llibertat de premsa i tenim llibertat d'informació. Per tant, això ho hem de dir d'entrada. No podem equiparar les realitats, perquè si no, també perdria valor la lluita que estan fent en aquests països per aconseguir el que nosaltres aquí tenim i que hem de defensar a capa i espasa. Nosaltres hem de saber el que tenim per defensar-ho bé, perquè si no som conscients de lo important que és això, després no serem tan capaços de defensar-ho. Molt bé, tenim formalment llibertat de premsa, però jo crec que la pregunta que ens hem de fer no és si tenim llibertat de premsa, que afortunadament la tenim, o en tot cas el que hem de dir és que no la volem perdre. El que ens hem de preguntar és si el revers d'aquesta premissa, que és la pregunta que ens hem de fer, és: té la ciutadania, pot exercir la ciutadania plenament el seu dret a rebre una informació independent, veraç i contrastada? Perquè aquesta és la funció del periodisme. Llavors, pot haver-hi llibertat formal de premsa, però pot haver-hi una mala qualitat de la llibertat de premsa.
I aquesta és la qüestió que nosaltres ens hem de preguntar. En els darrers anys s'han expressat dubtes importants a Espanya sobre la qualitat de la informació i això té a veure amb una mena de crisi de credibilitat que fa que la ciutadania consideri que no té instruments suficients per exercir com a ciutadans. La premsa, la llibertat d'informació, és un element central d'una democràcia. Podem dir que, evidentment, la llibertat de premsa és central d'una democràcia, però poder exercir bé el dret a la informació, a rebre una informació veraç, és absolutament fonamental. Per prendre bones decisions s'ha de tenir bona informació. La qualitat de la democràcia depèn molt de la qualitat de la informació. I més en aquests temps en els que vivim una societat creixentment canviant, accelerada i complexa, de manera que els ciutadans han de prendre cada vegada amb menys temps més decisions sobre qüestions que tenen una grandíssima complexitat tècnica, que requereix molts coneixements. Ara, per exemple, hem de prendre una decisió. Recolzem o no recolzem el Tractat Internacional de Comerç amb els Estats Units? Aquest és un tema fonamental que condicionarà la vida d'Europa en els propers 30, 40, 50 anys. Té la ciutadania informació suficient sobre què significa aquest tractat? D'entrada, el procediment ha sigut opac, ha sigut obscur, no està accessible a la ciutadania. Per tant, només amb això hi hauríem de sospitar. I hauríem d'estar radicalment en contra d'un tractat que no s'explica transparentment a la ciutadania. Perquè la pregunta que t'has de fer és per què no s'explica, per què no hi ha transparència. Per tant, poso aquest exemple perquè veiem que un dia serà el tractat internacional, un altre dia serà la regulació sobre les nuclears, si s'ha d'allargar la vida de les nuclears, un altre dia serà sobre quina llei d'educació volem. I cada una d'aquestes qüestions implica una presa de decisions de qüestions que són realment molt complexes. Llavors, la ciutadania vol participar i té dret a prendre decisions sobre aquestes qüestions. Però abans que tenir dret a prendre decisions sobre aquestes qüestions, cal garantir que tenen dret a una informació que els hi permet prendre les bones decisions. Aquesta és una qüestió fonamental. La qualitat de la democràcia i la qualitat de la política depenen de que hi hagi qualitat de la informació. Llavors, com garantim la qualitat de la informació? Aquesta és la gran pregunta que ens hem de fer els periodistes. La premsa i el periodisme en general tenen una funció clau en el sistema democràtic perquè no només són l'instrument per generar el coneixement necessari per prendre les decisions, sinó que, a més, cada vegada més, els propis mitjans ens hem convertit en l'escenari on es representa la política, on es dirimeix la política, on es fa la batalla política. Nosaltres som el depositari de les guerres, batalles, com vulguem dir, ideològiques i polítiques. I, per tant, no només som un instrument a través del qual se crea opinió pública, sinó, sobretot, i més important per mi, la funció més important que té en aquests moments el periodisme és que contribueix a crear els marcs conceptuals, els famosos frames, que serveixen per enquadrar el debat. I això és molt més important del que sembla, perquè depèn com sigui l'orientació, el plantejament, el frame, el marc conceptual amb el qual es presenten els mitjans de comunicació un determinat problema, la solució està pràcticament cantada. Després entraré una mica més en aquesta qüestió. Per tant, com que els mitjans de comunicació són l'escenari on es representa la política i la política cada vegada més depèn de poder instaurar aquests marcs conceptuals, us podeu imaginar que el control dels mitjans públics i privats passa a ser una qüestió central en qualsevol democràcia i no hi ha agent econòmic, polític o social que vulgui tenir presència i activitat pública que no s'hagi de plantejar una estratègia de
control de la visibilitat pública a través dels mitjans de comunicació. I, de fet, en aquests moments hi ha més professionals del periodisme i de la mercadotècnia treballant per veure com influïm en els mitjans de comunicació que periodistes treballant en els mitjans de comunicació explicant la realitat. Per tant, aquí tenim una qüestió important. Els mitjans són clau en els processos de creació d'opinió de l'esfera pública mediàtica. Recomano aquí tornar sobre un clàssic de la teoria de la democràcia mediàtica, que és el John B. Thompson, que és un sociòleg anglès, que en els mèdia i la modernitat ja plantejava tots aquests mecanismes de creació d'opinió pública. En aquesta obra ja se plantejava quins són els problemes de control de la visibilitat pública i de la pugna que tenen els agents polítics per aquest control de la visibilitat pública. I això què ha portat? Ha portat a una cosa que hem experimentat els que estem en aquesta sala. És a dir, fa 20 anys els periodistes teníem el control de l'agenda informativa. Ara no tenim el control de l'agenda informativa. Quan jo he sigut redactor en cap de 4 seccions del diari El País i he tingut 25 persones en el meu equip, el primer quan em van nomenar que vaig pensar, vaig dir, ara jo faré possible allò de que jo marco l'agenda. És a dir, de que destino els recursos i els periodistes a treball d'investigació, a treballs que estan ocults, a buscar. Va ser el fracàs més estrepitós de la meva vida. Al cap d'un any ja me'n vaig adonar que jo no disposava dels meus equips, que en realitat m'havien organitzat tantes rodes de premsa, tantes declaracions, tantes actes organitzats pel sistema polític mediàtic que jo no podia permetre'm retirar recursos professionals d'aquella agenda induïda per dedicar-la a una agenda que jo creia que era més important per la ciutadania. I llavors, quina força de tracció té aquest sistema mediàtic que fa que els mitjans ara no tenim el control de l'agenda informativa? Per què és tan important? És important perquè els que controlen l'agenda informativa controlen de què es parla i com se'n parla. I controlar de què es parla i com se'n parla vol dir tenir la clau de la creació de l'opinió pública. Per tant, aquí tenim els periodistes, ens hem deixat arrabassar una funció que era molt important, que és decidir per nosaltres mateixos què considerem que hem d'informar la ciutadania perquè la ciutadania pugui prendre decisions informades i fonamentades en dades objectives i contrastables. Això és un primer pas. No és tampoc casualitat que tinguem els periodistes aquesta crisi de credibilitat. La tenim i és més greu precisament perquè forma part d'una crisi general de les intermediacions. Anem en el mateix paquet. Anem en el mateix paquet. Quan a la plaça, a la Puerta del Sol, o a Catalunya, o aquí a Lleida, a la plaça que fos, que no sé quina era, molt bé, a la plaça Ricardo Viñas, els joves del 15M, quan es dirigien als polítics, els deien, no ens representeu, estaven expressant una insatisfacció per la intermediació que fan els partits polítics de la mediació política. Però quan anaven els periodistes no ens rebien gaire bé. I per què no ens rebien bé? Sobretot si treballaves al País o a La Vanguardia o a un mitjà públic. Per què no ens rebien bé? Perquè ens deien, no representeu bé la realitat. No representeu bé la realitat i no serviu bé els interessos de la ciutadania. Llavors això ens ha de fer pensar per què un segment cada vegada més ampli de la gent que es mou políticament en les noves tendències, però també dels que no es mouen en les noves tendències, perquè tots tenim l'experiència de parlar amb gent que es diu ja no em crec res del que diu la premsa, quantes vegades ho hem sentit això, ens hauria de preocupar perquè si els nous no confien en nosaltres, els joves, i els grans tampoc perquè estan desencantats, alguna cosa han fet molt malament perquè això no funciona bé. Jo crec que hi ha moltes causes, no puc estendre'm aquesta nit aquí perquè hi ha moltíssimes causes. Algunes són atribuïbles a la nostra mala praxis, directament. Tenim una crisi de credibilitat que ens l'hem guanyat a pols quan hem fet coses, com per exemple han fet els de News of the World, que han comprat, subornat i comès delictes per obtenir informació. Però cuidado, perquè ara seria fàcil per nosaltres dir és que això és la premsa sensacionalista, és que això és la premsa groga, i ja sabem que la premsa groga. No, senyors, el New York Times va tenir durant 10 anys
en plantilla i publicant com a reporter estrella un senyor que es deia Jason Blair, que va estar publicant reportatges directament inventats i falsos, que va donar peu a una profunda reflexió per part del New York Times. Va crear, el Rosenthal va ser el cap de la comissió, el Rosenthal, l'autor d'Elementos del periodisme, va ser el cap de la comissió que va crear el New York Times per veure com havia sigut possible que en el diari de més qualitat de referència del món pogués ser que un periodista s'inventés les cròniques i ningú se n'hagués adonat. Això era molt greu. Per tant, hem fet nosaltres mèrits de descrèdit. Afortunadament, aquests casos no són els més generals, però podríem trobar petits escàndols, petites maneres, transgressions en tots els mitjans que volguéssim analitzar. Si ara poséssim una lupa sobre qualsevol mitjà, acabaríem trobant coses que són no d'aquest nivell, que aquest nivell ha tingut repercussió mundial, sinó a un nivell que pels afectats és tan greu com si fos un nivell més gran. L'altre, aquí hem d'afegir que aquests problemes de credibilitat en el nostre medi, en el nostre país, hem d'afegir-hi una sèrie de factors diferencials propis de la nostra cultura i del nostre sistema polític que no contribueixen precisament a que la informació pugui ser de qualitat o a que la ciutadania tingui una informació d'alta qualitat. Primer, una qüestió constatable. En aquest país tenim premsa groga que es comporta com premsa groga però que es presenta com premsa de referència o com premsa seriosa. És a dir, què entenc jo per premsa groga? Per exemple, aquesta premsa que fa de l'escàndol la seva principal actuació, que sosté una tesi, per exemple, la tesi sobre els atentats de l'11S, i insisteix en aquesta tesi contra tota evidència i per sobre de les conclusions del sistema judicial, del sistema policial, i es manté en una campanya de desinformació. En el fons és una campanya de desinformació. Això jo crec que és molt perjudicial, perquè que no hi hagi una clara distinció entre els límits de la premsa groga i la premsa seriosa perjudica la premsa seriosa, no perjudica la premsa groga. Al contrari, és a dir, no s'estan ben establerts els límits. Què vol dir? Que aquí es vesteix com periodisme rigorós i de destapar escàndols el que en realitat són campanyes polítiques per derribar algun adversari instigades per fons que tenen interessos polítics en derribar aquest adversari. I, en canvi, apareix a l'opinió pública com si fossin casos que ha destapat el periodista. No fa falta recordar que a Catalunya que hem tingut un parell de grans escàndols que eren uns informes filtrats per una unitat d'una policia que després ningú firmava i ningú deia qui havia sigut l'autor d'aquell informe sobre diners a Suïssa i sobre etc. És a dir, un famós informe sobre l'UDEF que després l'UDEF diu que no és seu i que ningú encara ens ha explicat qui ha fet aquest informe, per què l'ha fet, que tacava la imatge d'uns determinats polítics, als quals jo no defenso per a nada, però penso que aquest cas era un cas molt clar, i en canvi ens hem quedat tan tranquils. Això fa mal a la qualitat de la democràcia. El problema és que s'utilitza el periodisme com a arma d'intervenció política. Aquí tenim un problema, que és que moltes vegades es fa passar per periodisme d'investigació el que només és periodisme de dossier. I això hauríem de distingir-ho. És a dir, cuidado amb totes aquelles informacions que apareixen com si fossin grans escups d'investigació periodística i no ens diuen ni qui és la font, ni d'on ha sortit, ni ha estat verificat ni contrastat. Una de les característiques que defineixen la mala qualitat del periodisme és el recurs sistemàtic a les fonts anònimes. En una dictadura, recórrer a fonts anònimes era obligat. Jo mateixa m'he citat en un bar del barri més remot amb una font perquè la font tenia por que algú pogués descobrir que estava parlant amb un periodista perquè tenia por de represàlies. Això era al final del franquisme. Avui
no citar les fonts per part d'un periodista, quan no està molt justificat, hi ha casos que sí que està justificat, però quan, per exemple, citar fonts anònimes d'una reunió del comitè central o del comitè executiu del Partit Socialista no està justificat, perquè quina garantia té el lector que aquell periodista no està fent la seva pròpia campanya o aquell periodista no és esclau o no és rehén de la font que està interessada en desacreditar aquell polític o aquell altre. Desconfiem, i la ciutadania fa bé de desconfiar, les informacions que no aporten dades sobre la font de la informació i d'on ha obtingut aquesta informació. Perquè és un element fonamental. Jo, quan era defensora del lector, és un element fonamental. El lector té dret a saber d'on ha sortit la informació. I només en casos en què hi ha perill per la vida de la persona o maltractaments de dones, per exemple, que una dona que denuncia maltractaments no surti, evidentment, aquests casos els entenem, però en el 90% dels casos que utilitzen fonts anònimes està injustificat. Aquí tenim ara dos problemes, és a dir, tenim dos tipus de problemes en el país, d'erosió de la qualitat de la informació, en els mitjans privats i en els mitjans públics. Són bastant diferents. En els mitjans privats, permeteu-me que faci unes referències als mitjans privats. La transició ha fet que els partits que estaven en el centre del sistema polític espanyol hagin fet una deriva de control i d'instrumentalització de les institucions públiques, començant pel Tribunal Constitucional i continuant pels mitjans públics i continuant per tots els organismes. Ara estem en aquell punt en què la lluita per la partidització dels mitjans públics s'està intentant estendre als mitjans privats. No per la via que s'utilitzen els mitjans públics, perquè els mitjans públics són de dependència orgànica dels poders públics, sinó per la via de controlar econòmicament o a través de subvencions o a través d'altres avantatges el funcionament econòmic o la viabilitat econòmica d'aquests mitjans. Aquí tenim ara aquest intent. És a dir, hi ha una situació realment curiosa que això ara està passant. Els partits polítics i els agents polítics tenen aquesta necessitat de controlar l'agenda mediàtica perquè controlar l'agenda mediàtica els hi permet mantenir les posicions de poder que tenen també en la resta d'institucions. Aquesta deriva que s'ha fet en els mitjans de comunicació porta a una situació que per mi és bastant perillosa. És la utilització dels mitjans públics i privats com a depositaris no d'arguments polítics, sinó d'argumentaris polítics. I això, els principals responsables de que sigui així som els propis mitjans de comunicació. Nosaltres no fem bé la nostra feina si la major part dels continguts de les seccions de política i d'economia dels nostres mitjans no són dades que nosaltres busquem perquè interessen a la ciutadania, sinó arguments, dades i, diríem, eslògans que interessen als emissors, és a dir, als partits polítics o a les empreses o als agents econòmics, que siguin coneguts per la ciutadania. Aquí hem tingut un problema. L'altre és que ens hem deixat arrabassar l'enfoc de les informacions. I això té més transcendència de la que sembla. És a dir, hem fet un periodisme, o fem un periodisme, el perill que tenim és de fer un periodisme complaent amb el que se considera l'statu quo, amb el que se considera el pensament dominant. Per exemple, no ens n'adonem que nosaltres som l'instrument que fa que els partits polítics moltes vegades utilitzen la informació per sentar els marcs conceptuals del debat polític. Llavors, quan nosaltres, per exemple, informem cada dia en els nostres mitjans de la catàstrofe demogràfica de l'envelliment de la població,
què estem informant realment? És una catàstrofe que la població envelleixi? Que la humanitat hagi aconseguit doblar l'esperança de vida en menys d'un segle? És una catàstrofe? No hauria de ser percebut com un gran avenç que ens permet guanyar 40 anys productius de vida i de ciutadania? Per què és una catàstrofe? Òbviament, si el problema de l'envelliment de la població apareix cada dia en els mitjans de comunicació com una catàstrofe demogràfica que amenaça l'estat de benestar, els que realment amenacen l'estat de benestar, que són aquells que fan possible que no hi hagi ingressos fiscals suficients per mantenir-los, tenen l'excusa perfecta de dir que no hi poden fer res perquè com que la població envelleix i som més i gastem més, no hi podem fer res, hem de renunciar a l'estat de benestar, no podem donar pensions a tothom. Us veieu, no? Doncs com aquest exemple, tots els altres. En realitat, en els mitjans es fa la gran lluita ideològica de la nostra societat, amb un agravant, que la batalla política no es guanya o es perd el dia que es vota la reforma de les pensions o la reforma laboral al Congrés dels Diputats. Es guanya o es perd 20 anys abans, quan algú ha aconseguit imposar el frame, el criteri, de que no hi ha sortida a l'estat de benestar, que és insostenible i que no podrà ser mai més com havia sigut abans. O bé, l'altre, de dir que és un privilegi que un treballador tingui un contracte indefinit. Per contraposició a aquests molts altres treballadors joves que tenen contractes precaris. La qüestió no és traiem-li el contracte indefinit i fer-nos tots precaris. La qüestió és per què ha d'haver-hi contractes precaris podent ser tots indefinits. Veieu? O sigui, aquest és el veritable... Nosaltres som l'escenari d'aquestes batalles i, per tant, hi tenim una responsabilitat molt gran. Com a periodistes tenim l'obligació de no deixar-nos portar pels argumentaris i donar als nostres lectors i als nostres oients i als nostres espectadors dades de la realitat contrastable que puguin ser verificades pels propis lectors, perquè tampoc nosaltres no hem de pensar que nosaltres som tan meravellosos que no errarem mai o que no enganyarem mai. No, no. Hem de donar les eines perquè la pròpia ciutadania ens pugui a nosaltres xequejar i verificar el que estem dient. Una altra qüestió que també passa en aquests moments és que també empitjora la qualitat de la informació i resta credibilitat, és la facilitat amb la que ens hem entregat al periodisme de la falsa neutralitat. Això és molt important, la falsa neutralitat. És a dir, ens han fet creure que el bon periodisme, i cuidado quan us ho diguin a classe això, que el bon periodisme és aquell que quan hi ha dues posicions enfrontades ha de contrastar les dues visions i donar el mateix tractament a les dues visions enfrontades. I jo dic, sí, això és correcte. Si hi ha dues forces en conflicte, s'ha de donar veu a les dues forces en conflicte. Però cuidado, perquè què passa quan hi ha una veritat incòmoda, com per exemple el canvi climàtic, i hi ha 1.000 científics que diuen que hi ha canvi climàtic, i després les petroleres treuen 24 científics que diuen que no hi ha canvi climàtic, que no està clar que hi hagi canvi climàtic. Tu has de posar al mateix sac aquells que han portat demostracions de que hi ha canvi climàtic amb aquells que no han portat demostracions? El mateix, per exemple, respecte de les vacunes. Hem de posar la mateixa versió, hem de donar la mateixa espai i el mateix tractament a aquells que demostren que les vacunes salven vides, a aquells que diuen que les vacunes no sé què passa, que no estan demostrades? Cuidado, perquè tractar igual els que són diferents o els que no tenen la mateixa raó, en realitat el que estem fent és donar les mateixes oportunitats a la veritat que a la mentida. I sabent, a més, que quan hi ha una veritat incòmoda i quan hi ha una realitat que no es vol treure i que no es vol que els periodistes hi accedeixen, la primera cosa que fa el poder concernit, el poder perjudicat, quan el periodisme finalment accedeix a aquesta informació o quan els científics la treuen o quan les forces socials la treuen, és crear soroll, és crear l'altra versió. És a dir, davant d'una veritat incòmoda, la part afectada o perjudicada en té prou amb dir que ell és l'altra versió i esperar que els mitjans
creguin que fent bon periodisme donen el mateix pes a un que a l'altre. Això és falsa neutralitat. El periodisme ha de tenir un compromís amb la veritat. I llavors aquí jo fa molt de temps que vinc predicant una cosa que és antipàtica i que alguns pensen que, en fi, que sóc una mica així, no sé, m'han dit de tot. A veure, la veritat és una paraula que hem de tornar a posar al nostre diccionari, perquè la veritat existeix. Hi ha una fal·làcia que ha fet créixer i que ha fet expandir sobretot les teories neoliberals, que són aquelles que diuen que només hi ha una sortida per les coses, que només hi ha una alternativa per les coses. I una altra fal·làcia que s'ha crescut en els últims anys és la idea de que no hi ha una veritat, que hi ha tantes veritats com mirades ja sobre la realitat. Cuidado, pot haver-hi tantes interpretacions com mirades ja sobre la realitat, però veritat, a efectes de periodisme, existeix. És la veritat factual, la que es pot demostrar, la que es pot comprovar. La veritat factual, nosaltres ens hem de quedar. Existeix la veritat factual. Aquest ha robat o no ha robat? Aquest ha fet això o no ho ha fet? Aquest té un compte en Suïssa o no el té? I això és comprovable. Una altra cosa és que nosaltres no sapiguem averiguar si té un compte a Suïssa, però si el té o no el té. És la veritat factual. Llavors, ens hem deixat fer creure que no existeix la veritat. Si no existeix la veritat, quin imperatiu hem de tenir els periodistes de buscar la veritat? Ens podem conformar amb buscar les versions de la veritat. I llavors, si volem ser equànimes, doncs farem la versió A i la versió B, els hi donarem el mateix pes i llavors farem això que moltes vegades passa, que li donem la mateixa oportunitat a la veritat que a la mentira, a la tergiversació que a la veritat. Aquest és un problema molt important. Si a això hi afegim que en el cas del nostre país la partidització política ha anat impregnant mica en mica, igual que impregna el poder judicial, el Tribunal Constitucional, va impregnant cada vegada més els mitjans de comunicació, què ens trobem? Ens trobem amb una ciutadania que quan va al quiosc o veu els telediaris es troba que un mateix fet pot ser presentat de manera no interpretativament diferent, sinó radicalment diferent, és a dir, com si fossin fets diferents. Hem vist portades de l'avui parlant d'una sentència del Tribunal Constitucional que fa una interpretació d'aquesta sentència radicalment antagònica a una portada de La Razón, amb l'agravant que són del mateix propietari. I això ho hem vist, és a dir, una sentència diu el que diu. No pot ser que un lector que llegeix un diari arriba a la conclusió que la sentència diu A i un lector que llegeix un altre diari arriba a la conclusió que la sentència diu B. És que la sentència està allà. Només diu una cosa la sentència. Per tant, cuidado amb això. La guerra de les versions és molt important i ara ho estem veient. Llavors, això és mortal per la nostra credibilitat com a intermediaris del periodisme. Si la ciutadania espanyola arriba a la conclusió de que ha de llegir més d'un diari de tendències polítiques i ideològiques diferents i antagòniques per fer-se idea de la realitat, estem perduts. Primer, perquè vol dir que no tenen cap credibilitat en nosaltres, cap ni una. I segon, és que la veritat no és una qüestió de promitjos de les diferents interpretacions sesgades. Com que això és així, com que això ja s'ha instaurat ara en l'opinió pública espanyola, podem dir que tenim una qualitat molt deficient de la informació. I us hauríeu de preguntar, i jo em pregunto, com és possible i per què en aquests moments hi ha tants mitjans a Espanya, digitals i no digitals, deficitaris, que viuen i viuen i viuen i algú els paga i no se sap per què, perquè resulta que el públic ja l'han tancat, veritat? Vull dir, estan tancant mitjans. Avui han tancat una ràdio, estan tancant mitjans. I en canvi hi ha una gran quantitat de mitjans digitals que són deficitaris i que ningú sap qui els paga ni per què els paga. Jo us ho dic perquè es paga. Perquè en la societat aquesta relativitzadora de la informació, en la que ningú creu que ningú tingui raó,
que ningú se'n fia de cap mitjà, és molt important l'eco, és molt important el factor repetició. Si hi ha un argumentari, quan més mitjans puguin repetir un argumentari, més sembla que aquest argument que diu l'argumentari té raó. I llavors hi ha un ecosistema hiperinflat a Espanya per raons estrictament polítiques. Bé, són temes molt importants. Jo crec que hem de reflexionar sobre aquestes qüestions que afecten al periodisme, afecten al futur del periodisme. Si volem guanyar la confiança de la ciutadania, hem de recuperar la funció social que tenim i permeteu-me que acabi reivindicant la defensa de la veritat. No hem de tenir por els periodistes a defensar la veritat. Henry Frankfurt és un filòsof americà que té un llibre molt petit, que jo recomano que llegiu, us el recomano molt vivament, que es diu Sobre la veritat, que diu que cap societat no pot permetre's despreciar o no respectar la veritat. Una societat que de manera imprudent i obstinada es mostra negligent davant d'alguns d'aquests comportaments que neguen l'existència d'una veritat factual està abocada a la decadència. La civilització mai no ha pogut prosperar ni podrà fer-ho sense quantitats ingents d'informació fiable sobre els fets. Per crear i mantenir una cultura avançada cal que no ens deixem debilitar per l'error o per la ignorància. No és només un imperatiu social, també és aplicable a nivell individual. Les persones necessiten veritats que es permetin gestionar la seva vida i la manera d'estar al món. Nosaltres aquí hi tenim una funció primordial. Si no entenem que aquesta és la nostra funció, realment estem abocats a desaparèixer perquè la societat dirà que no es necessita. Per què necessita algú que simplement es limita a transmetre, a ser corretja de transmissió d'argumentaris que uns altres creen precisament per confondre i enganyar la ciutadania? La veritat factual existeix i nosaltres hem de presentar-la al públic i hem de ser els garants d'aquesta veritat factual. Moltes gràcies. Molt bé. Em sembla que no hi ha apartat de preguntes, per tant, jo crec que ja podem anar acabant. Moltes gràcies a tots per ser-hi. Degana, amb el teu permís. Fins demà. Gràcies.